Ell és la Kira i acompanya Josep Paredes arreu, inclòs quan ell se'n va a córrer. Aquesta afició per l'esport i els animals ha ajudat a crear a la comarca el primer club de canicross, una disciplina on es barreja l'activitat física, l'estima pels peluts i el respecte per l'entorn natural. A la Garrotxa ja fa temps que es volen implantar curses d'atletes amb gossos, però funcionaven de forma intermitent. Ara el club canicross Olot Garrotxa neix de la mà de l'entitat germana de Bescanó i Vilana, el primer de la demarcació de Girona, amb la intenció d'agrupar a tots els aficionats de la comarca. Vam veure que hi havia molta gent que estava interessada i aquí a la Garrotxa hi havia molt poques coses. Jo fa relativament poc que faig canicross, fa un any, i quan vaig estar mirant, l'única gent que vaig trobar va ser la gent de Bescanó, i llavors la idea ha estat agafar i mirar de fer un club en equip per donar a conèixer més que res aquest esport, tant a nivell de competitiu com pot ser el canicross, com a nivell de passejades, a nivell de família. Com a voluntat més immediata a nivell social, el club es marca l'establiment d'un calendari de sortides i activitats que permetin la difusió del canicross a la comarca. Però l'entitat és modesta i el primer que busca és que es formi una pinya d'amics dels animals. L'objectiu és agafar i fer un grup d'amics, fer tota una colla amb ganes de gaudir dels gossos i passar-nos-ho bé. No tenim cap objectiu d'arribar en lloc, simplement competir a nivell amateur i poder passejar tranquil·lament amb els gossos i socialitzar i que els gossos es coneguin. El club canicross Olot Garrotxa va començar la seva activitat de forma oficial el passat mes de setembre i participarà en la concepció d'un circuit de curses amateurs i caminades populars a la demarcació de Girona aquest 2018. Tots els interessats poden trobar més informació d'aquest club al correu canicrossolot@gmail.com o bé al mateix perfil de Facebook de l'entitat.